L'equip pensa en el play-off, però també en els plans de futur. Aquests dos escuts que tenim aquí darrere, el del Palma Futsal i el de l'Urbia Vòlei Palma, estaran més units que mai. El club que presideix Miquel Jaume estudia assolir la gestió del projecte de l'equip de vòlei palmesà durant els pròxims 2 anys per garantir la continuïtat del conjunt de la Superliga de vòlei. Una informació dels nostres companys d'última hora que han pogut confirmar nosaltres directament amb el president del Palma Futsal. Si no tornes, els han demanat o si podrien col·laborar, doncs nosaltres, evidentment, que estem en un moment que s'han d'enviar missatges optimistes i missatges de força tant a la societat com a l'esport, i nosaltres estem en condicions. Tenim, ja dic, una infraestructura sòlida, nosaltres podem aprofitar les sinergies que podem tenir entre els dos clubs, les coses que estan ben encaminades, i això podria anar per la línia aquesta de fer com una espècie de manejament per part nostra durant 2 anys i que després, com tenim altres seccions, tenim triatlon també dins el club, que passessin a formar part del nostre club. I què en pensa Marcos Dreyer, entrenador de l'Urbia Vòlei Palma? Idò, no pot estar més il·lusionat. El tècnic assegura que l'ajut de Palma Futsal donaria l'estabilitat necessària per a la fi poder elaborar un projecte esportiu en condicions. Para nosotros sería una gran noticia, la verdad. Estamos contentos por eso, por tener esa seguridad y estar amparados para poder hacer otra vez el proyecto deportivo con mucha seguridad. Si es interesante para ellos ese acuerdo, porque han visto que esto deportivamente ha funcionado hasta ahora y socialmente también, ¿no? Dentro de nuestros límites. Y ahora sería, la verdad, un salto de calidad en todos los aspectos como club, ¿no? Sería pasar los pequeños pasos que intentamos dar año a año copiando al futsal, podríamos hacer un salto grande, que es lo mejor que nos podía pasar.